Tots som conscients de l'impacte que la Guerra de Successió va tenir en el sistema institucional català. L'autografia de Catalunya ho il·lustra a través d'alguns documents, com per exemple el decret de nova planta, l'exemplar imprès, que va rebre el suprimit Consell de Cent. Per tant, el document del decret de nova planta que va rebre la ciutat de Barcelona, conservat en els documents municipals de la història municipal de Barcelona del 1714. Un document també excepcional és un gravat en què les autoritats borbòniques cremen els símbols de Catalunya, els estendards, les banderes. Es tractava, sens dubte, d'una acció repressiva de primer ordre. Quan una nació era vençuda, la triomfant confiscava els seus emblemes i els seus símbols, i en aquest cas Felip V el que feia era portar-ho a la catedral de Madrid, a l'Almudena, on mostrava les banderes dels vençuts. En el cas dels catalans, no va fer això. Va manar la seva destrucció immediata. I aquest gravat, que reproduïm per primera vegada en el seu format original a l'autobiografia, en dona testimoni. Podem veure els soldats borbònics cremant els estendards catalans en l'aspecte que ofereix el volum original on va ser publicat, una biografia commemorativa del rei Carles d'Àustria.